situación. Muchísimas gracias. Suya es la palabra. Gracias. Vale. Doncs, moltíssimes gràcies. Jo, molt ràpidament, i sense fer-ho molt melodramàtic, sí que voldria, aprofitant les paraules de la presidenta, donar les gràcies per haver estat convocat al Congrés i comentar-los fins a quin punt és un honor que el Congrés dels Diputats d'Espanya li demani a U que pugui aportar idees que potser siguin d'utilitat. I més en una situació com la que estem vivint al País Valencià, en la que, com sabeu tots, d'alguna manera estem veient com d'important és que les administracions funcionen, que les coses es facin bé i que cadascú fem la nostra feina amb la vocació d'ajudar, no d'ajudar i no de fer simplement de vegades postureo i les fotos, sinó cadascú la seva feina ajudar. Això jo estic molt orgullós d'estar així i de poder tractar d'ajudar-vos, com estic convençut que vosaltres, quan esteu així, ho feu amb tota la voluntat de fer les coses bé. Aleshores, des d'aquesta perspectiva de dir què puc explicar jo o contar jo que puga ser mínimament útil als diputats d'Espanya que tenen les competències legislatives en matèria d'habitatge, a més, quan recentment tenim la llei 12/2023 que ja ha suposat una certa revolució, un cert canvi en matèria de legislació bàsica estatal en matèria d'habitatge. I vaig a tractar de donar una sèrie d'idees concretes, de coses que pense que encara es podrien millorar, que encara són mancances del nostre ordenament jurídic. Explicaré mínimament per què, tractaré d'argumentar per què crec que podrien ser bones idees i després les podem discutir. La idea és que tracten de ser d'utilitat. Començaré amb una primera idea en la qual m'estendré una miqueta, que crec que és important i que crec que en els últims anys des d'aquesta cambra legislativa de vegades no ha estat ben dimensionada, i és l'enteniment del repartiment de competències en matèria d'habitatge entre l'Estat i les comunitats autònomes. Quin hauria de ser el paper de l'Estat en un sistema com el que tenim nosaltres de distribució territorial del poder, que no és l'únic país on això existeix, sinó que hi ha molts d'altres països, arreu Europa i arreu el món, on se produeix també aquesta divisió de competències. El que sabem en tots aquests països, i si funcionen així normalment és perquè hi ha una sèrie d'eficiències que estan comprovades, és que és de veres que de vegades hi ha algunes normes bàsiques, que bàsicament la funció que tenen no és substituir en el seu exercici de les competències que, per exemple, a Espanya tots els estatuts d'autonomia són considerades com exclusives en matèria d'habitatge, sinó afavorir aquesta acció a partir de l'establiment d'una sèrie de marcs de mínims que afavoreixen que després aquests ens, per exemple, a Alemanya, els diferents estats, als Estats Units, els diferents estats, fins i tot en alguns països les autoritats locals, i així a Espanya haurien de ser les comunitats autònomes, puguen desenvolupar les seues polítiques d'habitatge dins el que és el marc d'autodeterminació que els seus electors democràticament han triat. Jo crec, sincerament, que així, en aquesta cambra, hi ha hagut alguns excessos en la vocació de regular coses i de regular-les bé que, per exemple, darrerament el Tribunal Constitucional ha considerat efectivament que hi havia alguns elements de la llei 12/2023 que envaïen les comunitats autònomes. Ara bé, des d'esta perspectiva de fer el que es puga fer, sí que està clar, sobretot a partir de la sentència del Tribunal Constitucional 37/2022, que és la sentència que, si recordeu, va anul·lar parts de la llei catalana, o pràcticament tota, 11/2020, de contenció de rendes, sí que està clar que més enllà de la consideració que cadascú puga tindre sobre quin seria el model ideal d'estat autonòmic i de repartiment de competències, jo tinc la meua i segur que així tots tenim la nostra, el que és important és que el Tribunal Constitucional ha acceptat l'ampliació paulatina de les competències bàsiques de l'Estat i, sobretot, ha entès que hi ha algunes situacions en les que les comunitats autònomes, encara ser competentes exclusives en matèria d'habitatge, no podran legislar si no tenen prèviament aquest marc estatal. Aleshores, és essencial, a partir d'aquesta jurisprudència del Tribunal Constitucional, ens agrade o no, i mentre es mantinga, és essencial que hi hagi aquest marc competencial. Per exemple, és el que ha passat en matèria de limitació de rendes, on a partir d'ara se pot legislar. És una jurisprudència constitucional, a més, que ve d'abans, hi ha una sèrie de sentències, un reguitzell de sentències des de l'any 2015, per exemple, respecte a la llei valenciana, la sentència 80/2018, que també va entendre que la Comunitat Valenciana hi havia coses que no podia fer sense cobertura estatal. Diguem-ne que fa falta una cobertura estatal. Què podria fer-se respecte a aquesta cobertura estatal? Respecte de la legislació en matèria de limitació de rendes,
que ha estat molt polèmica darrerament, vaig a dir molt poca cosa, perquè crec que l'habilitació que tenim a la llei estatal vigent és suficient. Simplement, 5 apunts molt breus, quasi telegràfics. El primer de tot és que la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans considera absolutament sòlida, normal, possible i no contrària al conveni que hi hagi limitacions de rendes, no? Per això existeixen no només a Espanya sinó a d'altres països, però sí que marca alguns límits. El límit bàsicament és que si tu tens la combinació de, per exemple, un sistema civil en el que els arrendaments són sense termini i combinat amb un sistema que no permet l'actualització de les rendes, si les dues coses combinades fan que la renda acabi estant molt per sota del preu de mercat dels nous preus de lloguer, aleshores ahí sí que se considera contrari al conveni, però ja dic que és marginal. La segona qüestió que voldria comentar és que a Espanya hi ha una tradició de limitació del lloguer, això no és nou estrictament de la llei de 2023, sinó que, com sabeu, des de la Guerra Civil i la Segona Guerra Mundial, a Espanya havia estat molt tradicional la limitació del preu o dels increments del preu, més bé, i que el Tribunal Constitucional espanyol això també va considerar que era constitucional, de manera que no estem en una situació que siga particularment polèmica. També sabem, tercer element, que a Europa això és absolutament normal, hi ha molts països que ho fan Alemanya, ho fa Àustria, ho fa Suïssa, ho fa França, hi ha molts països que ho fan, fins i tot alguns barris de Londres. Hi ha molta discussió sobre els incentius econòmics que això genera, si són correctes o incorrectes. Per exemple, hi ha un informe recent del Banc d'Espanya analitzant els efectes dels diferents tipus, les diferents tipologies dels límits als preus dels lloguers, que diu que, encara que a curt termini pot haver efectes econòmics positius de contenció dels preus dels lloguers, després genera incentius que poden ser no del tot adequats perquè resol el problema a curt termini, però genera incentius per a que hi hagi habitatges que se'n vagin del mercat del lloguer si no és tan rendible i se'n vagin a altres mercats, o, per exemple, hi ha incentius per a que hi hagi menys renovació o menys oferta de qualitat, i també hi ha alguns estudis que diuen que això produeix una certa segmentació en l'oferta de lloguer que pot perjudicar a les persones i les classes més desafavorides. El que passa és que aquests estudis, si bé és cert que són molt habituals no només a Espanya sinó a la resta d'Europa, també als Estats Units, on el control dels lloguers també és habitual, diguem-ne que són una mica contradictoris amb el fet de la pervivència d'aquests controls i fins i tot en els últims anys, no només a Espanya sinó arreu d'Europa, la seva reintroducció i l'increment. Hi ha un element, crec que és important en aquest sentit, i és que la pròpia teoria econòmica mostra una certa incoherència, una certa inconsistència en la crítica perquè se fonamenta molt en la idea d'oferta i demanda i com els incentius depenen molt de que si un preu puja i tendencialment puja i pot pujar, això fa que immediatament hi hagi més oferta d'eixe bé o d'eixe servei que perquè guanyaràs més diners acabes anant allí a oferir eixe bé i aleshores el mercat s'autoequilibra. I això és veritat, és el que diu la teoria econòmica, però clar, per a que això es produïsca s'ha de poder incrementar l'oferta del bé. I el mercat de l'habitatge, sobretot en mercats tensionats, en mercats urbans, en zones urbanes cèntriques on hi ha molta necessitat d'habitatge, és un mercat per definició molt rígid i on no es produeix o no es produeix immediatament aquest aflux de nous immobles. De manera que el que diu la teoria econòmica de que quan tens un problema d'alça de preus, el propi mercat ho resol naturalment incrementant l'oferta, en aquest cas no es pot fer. Raó per la qual la teoria econòmica, en el fons, diguem-ne que avalaria aquests controls del lloguer i aquesta possibilitat de fer aquests controls per a resoldre a curt termini aquests problemes que l'aflux d'oferta no pot resoldre a mitjà i llarg termini. De manera que, cinquena idea al respecte, i amb això acabe, la proposta de regulació que es podria fer al respecte no és tant respecte del preu del lloguer en si mateixa i els controls que estan a la llei 12-2023, les possibilitats de que les comunitats autònomes es posen en marxa, que de moment només Catalunya ha demostrat interès en fer-ho, ja veurem com va, ja podrem estudiar els efectes. De moment hi ha alguns estudis a Catalunya que diuen que els efectes a curt termini estan sent efectivament el que ha passat en l'entorn comparat, positius a efectes de rebaixar i contindre el preu, i veurem a mitjà i llarg termini si això provoca altres problemes. Però la meva proposta seria que la legislació bàsica probablement s'hauria d'utilitzar, o l'acció estatal, no tant per a modificar molt això, que ja habilita les comunitats autònomes a actuar, i cadascuna ho farà o no, segons considere políticament, de moment ja dic només una, sinó per a dir, si el problema només es pot resoldre a curt termini amb aquestes mesures, què fem a mitjan i llarg termini? Doncs a mitjan i llarg termini hem d'aconseguir incrementar l'oferta. Què pot fer-se des de la legislació bàsica estatal i des de l'actuació de les administracions públiques incentivada per la legislació bàsica estatal per ajudar a que s'incremente l'oferta?
Així estem parlant d'urbanisme, de polítiques d'habitatge i del patrimoni públic del sòl, que de nou són competències autonòmiques i competències exclusives a tots els estatuts d'autonomia. De manera que jo diria que des de la perspectiva estatal la clau és posar diners. I des de la perspectiva legislativa estatal, facilitar que l'Estat puga posar diners. Perquè el que s'ha de fer per resoldre la crisi habitacional, ja no a curt termini, sinó a mitjà i llarg termini, és incrementar l'oferta d'habitatge. I preferiblement, perquè tenim dades comparades d'arreu d'Europa de com això beneficia molt en les baixades de preus tant del lloguer com de l'habitatge, incrementar l'habitatge públic. Incrementar tant el parc públic d'habitatge per habitatge social o habitatge de persones que han de veure satisfet el seu dret a l'habitatge, que recordem que a la Constitució espanyola, encara que està definit com un principi de la política econòmica i social, té ja consideració de dret fonamental, perquè la Constitució espanyola s'ha d'interpretar a la llum dels tractats europeus en matèria de drets humans i la jurisprudència europea ja considera que això és un dret fonamental als tractats. Aleshores, aquest dret, que és un dret que ha d'estar vehiculat per la legislació tant l'estatal, que tracta de fer-ho amb uns límits, com sobretot les autonòmiques, requereix que hi hagi patrimoni públic del sòl, que hi hagi habitatge públic, que hi hagi parc públic, però que hi hagi polítiques públiques per part de les comunitats autònomes, que són les competents, per a incrementar l'oferta d'habitatge. I això depèn del planejament urbanístic i de les competències autonòmiques en matèria urbanística. Per això costa molts diners. I diners, les comunitats autònomes en tenen poc, ja sabem el problema de finançament autonòmic, i l'Estat té una miqueta més. Aleshores, què diria jo que hauria de fer l'Estat? L'Estat hauria d'utilitzar fons finalistes en matèria d'habitatge per a donar-los a les comunitats autònomes, per a partir d'ahir bastir parc públic i parc públic que es puga dedicar tant a habitatge social com lloguer públic, perquè sabem que té uns efectes molt positius, ho sabem en els països de l'entorn comparat. Es pot fer això? Sí. Es pot introduir una previsió en alguna llei que avale això d'una forma més clara per a que no hi hagi problemes de seguretat jurídica, dient que l'Estat té la possibilitat de manera finalista, donar diners a les comunitats autònomes a canvi de que l'Estat, que també ha de fer política, determine les condicions en què hauran de ser gastats aquests diners, quin tipus de parc, a quin tipus de parc s'han de dedicar. Sí, perquè una cosa és la finançació autonòmica, en la qual les comunitats autònomes poden fer les coses que consideren segons els seus criteris polítics, i una altra cosa és la capacitat d'indirizzo, de direcció, d'orientació que té l'Estat a partir dels seus fons quan determina ajudes d'aquest estil. Se poden fer més coses, també. Per exemple, com els diners per a fer habitatge es necessiten a curt termini, es necessiten ja per a fer aquest parc públic, i els efectes positius es dilaten molt en el temps, perquè una vegada ho tens fet, desplegues el temps, necessites finançament ara i necessites capital ara. Això se pot aconseguir mitjançant deute, però ja sabeu que hi ha tota una legislació en matèria de deute públic, techo de gasto, etc., que condiciona molt l'activitat de les comunitats autònomes al respecte. Es podria tractar d'introduir algun tipus de mesura en aquesta matèria dient que aquests tipus de despeses computaren com a inversió? Doncs probablement jo crec que seria possible fer-ho. Es podria habilitar expressament a un institut com l'Institut de Crèdit Oficial, l'ICO, per a donar préstecs privilegiats, com són els préstecs que dona l'ICO, perquè té encara que sigui una entitat financera, té uns objectius públics, a administracions públiques per a fer aquestes obres que tenen un retorn social, però també econòmic garantit, de manera que són molt segures i aleshores no tenen problemes. Doncs probablement sí, no hi ha cap problema en que ho faci l'ICO. De fet, darrerament l'ICO s'està posant les piles i està fent una tasca molt bona en aquest sentit, però jo crec que si hi haguera una espenta legal o fins i tot un mandat legal a que es consideren aquestes coses, estaria bé perquè se farien més, es donaria la pista i a més totes les administracions públiques, locals, autonòmiques, sabrien, ostres, que tinc ahir a l'ICO per a que en un moment donat, si necessita finançament a curt termini respecte d'una inversió que serà clarament rendible econòmicament a mitjà i llarg termini, doncs ahí la té. I última idea sobre coses que se poden fer des de la legislació bàsica estatal. També molt ràpid i molt sintèticament. Ja sabeu que un altre dels problemes que se sol esmentar és el de el lloguer turístic o el lloguer que es diu col·laboratiu a les ciutats. Jo crec que ahí està clar, a dia d'avui, que estem parlant no de l'AU, sinó que la pròpia reforma que es va fer l'any, crec que 94, va dir que això era competència de les comunitats autònomes perquè era una activitat econòmica, però sí que em pense que així hi ha algunes coses que es poden fer. Per què? Perquè les comunitats autònomes que han establert mesures restrictives, comunitats autònomes i ajuntaments, moltes vegades s'estan enfrontant al problema d'anul·lacions per part dels tribunals que en part prenen com a base de les anul·lacions d'aquestes mesures restrictives
restrictives. Jo crec que és bo que la competència sigui autonòmica, jo crec que és bo que fins i tot les comunitats autònomes donen possibilitat als ens locals de diversificar el que fan, perquè hi ha localitats molt distintes dins una comunitat autònoma, amb problemes molt diferents. No és el mateix en matèria de lloguer turístic, per exemple, d'on vinc jo, que és la ciutat de València, que una localitat a l'interior del País Valencià, on a lo millor no hi ha un problema d'habitatge i fins i tot està molt bé incentivar que vinguin turistes. Aleshores està bé que hi hagi molta flexibilitat i està bé que tinguin també les comunitats autònomes flexibilitat per a legislar. Però moltes vegades s'està utilitzant la llei de garantia d'unitat del mercat, que és una llei bàsica estatal, per a partir dels criteris de necessitat i adequació en la regulació de les activitats econòmiques que aquesta llei diu que s'han de complir per garantir la unitat de mercat. Per cert, jo no sé la unitat de mercat en matèria d'habitatge on està, perquè els habitatges, per definició, no es poden moure d'una part del territori a una altra, de manera que són problemes essencialment locals. Per això la Constitució espanyola permet que siguin competència exclusiva de les comunitats autònomes i per això en la resta de països on hi ha distribució territorial del poder, aquesta és una competència normalment territorialitzada, perquè és totalment raonable, perquè els habitatges no es mouen d'un lloc a un altre i perquè les problemàtiques poden ser molt diferents de vegades. Aleshores, està bé deixar-hi aquest marge i estaria bé tractar d'introduir a la llei de garantia d'unitat de mercat la recent jurisprudència europea del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Hi ha dues sentències molt importants, una es diu Cali Apartaments, que és sobre la ciutat de París, i una és la sentència Pingendine, que és una localitat dels Països Baixos, que han permès que, encara que existeixen aquestes idees de necessitat, d'adequació i proporcionalitat respecte a les regulacions en matèria d'activitat econòmica que puguen establir limitacions, s'ha entès que en aquestes dues sentències que a nivell europeu es considera raonable, proporcional i necessari establir limitacions per a garantir l'accés a l'habitatge de la població, per a garantir la preservació de determinats barris o parts de les ciutats que tenen molta pressió de gentrificació de determinats fenòmens i que en aquests casos estan legitimats des d'una perspectiva del dret europeu aquestes afeccions. Jo crec que estaria bé introduir alguna matisació a aquesta llei de garantia d'unitat del mercat per a que els nostres tribunals, que estan anul·lant coses que al dret europeu estan considerades acceptades, quede clar que això se pot fer. I crec que això li donaria aire a les comunitats autònomes i a algunes localitats per a poder adequar més a les seues necessitats i la voluntat de la seva població la regulació per a garantir millor l'accés. Tot això respecte del que es pot fer des de la legislació bàsica estatal. I per acabar, tres cosetes sobre el que se pot fer més enllà de la legislació bàsica estatal, que jo crec que aquesta cambra també té competències. La primera és referida a la fiscalitat. Jo crec que en matèria d'habitatge tenim una sèrie de problemes que podria ser d'ajuda canvis en matèria de fiscalitat. Per exemple, en matèria del famós recàrrec alibi, a mi me pareix que si estem parlant d'un 150% més de recàrrec per a persones que tenen 4 o més habitatges i que els tenen buits de forma no justificada des de fa més de 2 anys, crec que fins i tot hi havia una previsió de que això no podia afectar a més del 0,01% dels propietaris d'habitatge a Espanya. Estem parlant d'una mesura que és com si no existira. Crec que, sincerament, l'utilització d'un recàrrec alibi podria ser més generosa, més ambiciosa i, a més de l'utilització del recàrrec per a obligar al compliment de la funció social de l'habitatge que està a la Constitució, estaria molt bé considerar també ampliar la possibilitat de recàrrec als ajuntaments simplement des d'una pura perspectiva d'hisendes locals, que, com sabeu, també tenen un llindar establert màxim. A més, el famós 21% de l'IVA per a l'habitatge d'ús turístic, em pareix tan evident que això hauria d'estar així, que no entenc com és possible que encara no estiga. Vull dir, estem parlant d'una activitat econòmica, i una activitat econòmica que hi ha molts incentius perquè és molt barata i aleshores la rendibilitat és salvatge i si tu no vols convertir l'economia en un monocultiu o un quasi monocultiu, quan tu tens una activitat que és salvatgement rendible però vols que no vagi tot el capital ahí, sinó que se dedique capital també a altres activitats o en aquest cas que es dedique immoble també a altres activitats, has de tractar d'eliminar rendibilitat a aquesta activitat. Aleshores no s'entén per què tenen un tractament fiscal privilegiat. No té cap sentit. I una última idea sobre fiscalitat. Jo no tinc molt clar, hi ha estudis que ho diuen, si tenim ben ajustada la fiscalitat per a empreses que es dediquen al negoci del lloguer o la promoció immobiliària vinculada al lloguer, perquè hi ha molts estudis que diuen que en la pràctica paguen molt menys del que es paga per IRPF, per rendiments del treball, i no té cap sentit que sigui així. No més, sinó molt menys. Aleshores, jo crec que des de fiscalitat aquesta cambra podria fer coses xules i coses que ajudaren. I sobre unitat de mercat, competència i regulació econòmica, i ja dic que això seran ja les últimes idees. Sabeu que és absolutament constitucional i admissible per al dret europeu
posar restriccions que eixes sí que les ha de fer el legislador estatal diferencials a les empreses, a les persones jurídiques, que a les persones físiques. Per exemple, als Països Baixos hi ha una legislació ara que li posa moltes restriccions a les persones jurídiques quan es tracta de ser llogataires i dedicar-se a aquest negoci immobiliari. Això no està criticat des d'una perspectiva de dret europeu, de fet ningú ha qüestionat que capi dins el dret europeu, de manera que és possible. També a Espanya el Tribunal Constitucional ha validat les restriccions diferencials respecte de grans tenedors, que normalment són empreses. De manera que crec que sí que se podria avançar en la idea, això és legislació que ha de ser estatal, perquè és civil, d'establir limitacions respecte a la capacitat de llogar pisos i de dedicar-se a aquest negoci, a aquest àmbit d'activitat, quan estem parlant de persones jurídiques que, per exemple, ho fan en zones molt tensionades. Per què? Perquè els estudis econòmics demostren que les persones jurídiques per se no és una cosa dolenta que es dediquen a aquests mercats. De fet, pot ser fins i tot positiu. Hi ha qui diu que són molts professionals, que es poden guanyar en eficiències, que es millora el servei, però sí que tenim comprovat, i de fet ho estem veient tant en els conflictes que s'estan produint a Alemanya, sobretot a ciutats com Berlín, on hi ha un parc de lloguer molt ampli per l'evolució de Berlín, ja sabeu, la caiguda del mur de Berlín, van passar molts habitatges públics al mercat i els compraren molts fons d'inversió, moltes empreses, i això hi ha molt parc d'habitatge en mans de fons d'inversió o empreses que es dediquen a això, i és un percentatge molt gran del parc, fins i tot un 90% en alguns barris de Berlín. Aleshores, això genera una concentració que, per exemple, per vies de mercat en Estats Units s'està produint en algunes zones de nous desenvolupaments, sobretot en els estats del sud, on s'està mudant molta població, que hi ha grans immobiliaris que fan grans promocions de construcció d'habitatges i després, en compte de vendre-les, ells es queden com a llogataires i a partir d'ahir, si hi ha dinàmiques de concentració, poca competència en aquests mercats, s'acaba produint molt abusos als consumidors, increment de preus i en compte d'haver ineficiències, el que ja acaba havent són abusos. De fet, hi ha una investigació en aquests moments en curs de la FTC, de la Federal Trade Commission, contra aquestes empreses i aquestes pràctiques i també per pràctiques col·lusives a l'hora de fixar preus i pujar preus. Què sabem aleshores? Que per se no és un problema que hi hagi persones jurídiques fent això, sobretot si tenen una fiscalitat adequada. A mi, que no tinguin la fiscalitat adequada, sí que em preocupa. Però si tenen una fiscalitat adequada, no hi ha problema. Però sí sabem que si s'acaba reduint el mercat i concentrant, aleshores se generen problemes col·lusius greus. Fins i tot, ja dic, a un país com els Estats Units els estem veient. I aleshores el que hem d'evitar és aquestes possibles col·lusions quan se produeix un control del mercat. Tenim el control del mercat en Espanya? A dia d'avui no. A dia d'avui està molt repartit. Però en les zones tensionades on hi ha poc habitatge està començant a produir-se un creixent d'increment del percentatge d'estos fons, perquè com hi ha menys habitatge és més fàcil arribar a quotes en el que pots tindre un control de mercat. Doncs sí que crec que per a aquestes zones probablement es podria valorar per esta cambra, que és la que té la competència, d'establir que excepcionalment les comunitats autònomes poden, en les zones tensionades, establir aquesta prohibició de persones jurídiques juntament amb l'habilitació estatal, que sense ella no es pot fer perquè ho diu la jurisprudència constitucional. I una última idea, telegràfica. Tot això, si us fixeu, té a veure amb el compliment estricte d'un mandat constitucional. Perquè la Constitució diu que el dret a la propietat és un dret que és indissociable i va definit de forma conjunta en la seva pròpia definició jurídica i garantia jurídica a la seva funció social. Això és una cosa que ha dit reiteradament el Tribunal Constitucional, que ha dit reiteradament el Constitucionalisme Europeu i que ha dit reiteradament el Tribunal Europeu de Drets Humans. De manera que no hem de tindre cap por a establir restriccions, limitacions respecte de les propietats privades que servisquen als interessos socials. La clau és que efectivament els estiguen servint. La clau és saber que fent aquestes limitacions obtindrem aquestes millores socials per a la població que faran que les persones més vulnerables, que faran que la societat en general puga fer un millor ús d'aquests béns que, encara que ser de titularitat privada, han d'estar al servei, perquè ho diu la Constitució espanyola, del benestar general de totes i tots. Agraïm-vos de nou a totes i tots la vostra atenció i haver-me demanat que vinga a donar-vos aquestes idees resta a la vostra disposició per qualsevol qüestió, pregunta o comentari. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Vox. A continuación van a intervenir los grupos parlamentarios por tiempo de